L'Associació Valenciana d'Agricultors AVA-Saja ha iniciat este matí a Picassent una marxa verda fins a Silla per denunciar la insostenible situació del camp valencià. A esta jornada reivindicativa s'han acostat diversos sectors de la nostra agricultura encapçalats pel president d'AVA, el picassentí Cristóbal Aguado. És una situació molt dura, molt difícil, i per aquest motiu hem organitzat una sèrie de marxes verdes a distints llocs de la Comunitat Valenciana. En concret ne farem 6 en distintes comarques. Participaran agricultors i tractors i és un crit d'auxili, un crit per a llamar l'atenció de l'administració per a que es prenga un interès clar en defendre els nostres interessos. En València, en Madrid i en Brussel·les. Nosaltres diguem que no podem més, que ja n'hi ha prou. El camp necessita regles de joc. No volem subvencions. El que volem són regles de joc que ens permetissin competir, viure dignament i des de luego que els nostres productes, que són de màxima qualitat, tinguin un preu. Els manifestants han començat el seu camí fins a les veïnes localitats d'Alcàsser i Silla per fer sentir la seva veu i per reclamar solucions urgents a l'administració autonòmica, govern espanyol i la Unió Europea. No pot ser que tinguem un patrimoni que no ens aprofite per res, que costa la suor dels nostres majors i l'esforç, i que ara nosaltres tenim en aquest patrimoni el que tenim és una pega, un destorb, perquè no ens deixa per poder viure. Bueno, el que estem fent és perdre el temps en el canvi, perquè no traguem ni pas gastos ni per res, i entonces és qüestió de començar a manejar-se un poquet, perquè si no no fem res, que això del camp se maneja i que tinguem un preu just per la feina que fem, perquè no traguem ni els gastos del que ens costa de produir les taronges i el que ho té que comprar sí que ho paga. Una marxa que s'ha iniciat en Picassent a les 11 del matí a la plaça de l'Ajuntament. Allà han estat membres de l'equip de govern per donar suport a aquesta iniciativa, amb Concha García, alcaldessa de Picassent, al capdavant. És un crit per a conscienciar la precària situació en la qual estan patint els agricultors, sobretot, com no jo pregue per els de Picassent, els agricultors de Picassent, però no sols de Picassent, sinó de tota València i de tota Espanya. I com agrair la iniciativa que han tingut des d'AVA d'estes marxes, conscienciar des d'elles tota la gent de la localitat, tant de la que anem a passar com ara a Picassent, que s'inicia la marxa, com la d'Alcàsser, com la del Silla, que aquestes coses deuen de canviar i reivindicar tot el suport que faci falta per a l'agricultura valenciana. Esta campanya s'estendrà durant més d'un mes per culminar en 2 concentracions.